Bon dia, bona vesprada o bona nit. Segons que t'han fotut, estigui al teu horari de son. Benvingut un dia més a Ràdio Campus. Ara anem a passar amb les notícies. Mbappé és presentat al Madrid. Des de 2017 intentaven el seu fitxatge i el club blanc per fi ho ha aconseguit. Morata confirma que se'n va a l'AC Milan. El capità espanyol confirma rumors i assegura que ja s'ha despedit dels seus companys i del Xolo. Ahir va ser el cumpleaños d'un mestre del campus, que és Xavi, el que està tots els dies així en el Radio Campus. I ara passem als anuncis. Papà, papà, ojalà es creara el gorrocòpter de Doraemon. Pues tens sort, perquè s'ha pogut crear i tan sols val 329,99 euros. Podràs solcar amb ells el cel amb Doraemon. Has de ser realitat, perquè en tinc un bon munt. Ara passem amb les entrevistes. Hola, estem així en l'entrevista que anem a entrevistar a Miquel Just. Bueno, hola Miquel, benvingut a Radio Campus i ara anem a fer-te unes preguntes. Per què t'agrada tant el jazz? Hola, bon dia. Gràcies per haver-me entrevistat. El jazz a mi m'agrada sobretot per la llibertat que té a l'hora d'improvisar en el teu instrument. És el que més m'agrada. Deixa estil de música. Quant de temps portes amb el saxo? Del segle passat. Pues si farà 30... Sí, 30, entre 30 i 32 anys. El segle passat era, no? Sí. Te dedicaries a altra cosa a part de la música? Si em dedicaria? Pues la veritat és que la música, des de que estic dedicant-me a ella, ompli pràcticament tot el que és la faena. Així que a vegades, pues, suposo que com tot els que estan en el món de la música, n'hi ha moments que tens que buscar moments que tens menys actuacions i busques altres coses. Però sobretot en l'ensenyança i en les actuacions és el que més em dedico. Vale, gràcies Miquel. I ara anem a passar la bústia de veu. Moltes gràcies. Avui estrenem una nova secció al nostre programa, la bústia de veu. Anem a veure quins missatges ens ha deixat la gent. Hola, a mi m'agradaria que farem una música de, jo què sé, bueno, adeu, voy a por vosotros, chao. Locos, esteu locos. Saludo a Radio Campus como una gallina. Hola, a ver si pones una música que haga más menos calor, o si no, me voy a quemar. ¡Jope! ¡Qué calor fa aquí en Tenerife! Oh, ¡Dios! Des del campus d'ahir, sou uns perlites tots, sou uns perlites. En l'apartat d'actualitat musical, la notícia d'aquest cap de setmana ha sigut el concert de despedida del grup valencià Zoo al Pirata Fest de Gandia, després de 10 anys de carrera. Aquest grup, nascut a Gandia, va començar l'any 2014 amb la cançó d'estiu i ha acabat aquest estiu a Gandia en 2024. Esperem que vos hagi agradat. Vos deixem a la cançó Epílie. Pas del temps és sols perversió, tu saps de mi massa, jo no sé qui sóc o què som. Jo vaig escapar d'un zoo i què puta és la guerra i quina pau el bosc. Estava jo dormint al meu cau, era 2013. Va aparèixer Pancho amb ritmes, lletres, somnis...